Comencem la roda de premsa d'avui. Posterior al Consell Executiu, m'acompanya el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull. Aquí després passaré la paraula. Primer els explico tres acords de govern. En primer lloc, el govern ha analitzat a la seva reunió d'avui l'informe sobre el desplegament del Pla Integral d'Atenció a les Persones amb Trastorn Mental i Addiccions pel període 2017-2019, un document que conté 29 objectius i 71 accions relacionades amb la promoció, la prevenció i l'atenció a les persones amb problemàtica de salut mental i addiccions, que s'ha elaborat i consensuat amb les entitats socials del sector. Aquest pla serà presentat el proper dilluns, dia 13 de març, en un acte presidit pel president Carles Puigdemont. Aquesta estratègia està en concordança amb la Unió Europea, que ha declarat la salut mental com una prioritat i assenyala que cal enfocar els problemes de salut mental des de les polítiques públiques i afrontar tot allò relacionat amb l'estigma, l'exclusió social i la discapacitat. Un parell de dades per compartir amb vostès. Els problemes de salut mental tenen una alta prevalença que relaciona amb factors com l'atur, la pobresa, les migracions, la falta de suport familiar o social o la solitud. Segons dades de l'Organització Mundial de la Salut, una de cada quatre persones patirà algun tipus de problema de salut mental al llarg de la vida, la qual cosa equival a dir que el 25% de la nostra població està en situació d'especial vulnerabilitat. Per tant, aquest pla integrat és una eina de planificació per tal d'impulsar i facilitar les línies d'actuació futures del Govern de la Generalitat per millorar la salut mental de les persones. Algunes de les línies estratègiques més rellevants: la lluita contra l'estigma, la integració de les intervencions dels serveis de salut social i educatius de la petita infància, de la població en edat escolar i l'adolescència,
també la promoció dels drets de les persones amb problemàtica de salut mental, els programes de suport a les famílies, la inserció laboral, l'atenció integral de les persones grans. Partim de l'any 2014, en què es va establir a govern un document de priorització d'actuacions pel període 2014-2016. Fem un balanç de la feina feta positiva, perquè s'han pogut assolir canvis en els models organitzatius i de treball, també de coordinació de serveis i recursos, s'han pogut actualitzar models de servei i d'atenció i s'han impulsat accions de promoció i prevenció de la salut mental i d'atenció a les persones afectades. Ara, amb aquesta estratègia 2017-2019, s'ha treballat amb la identificació de les actuacions més rellevants a impulsar. Una comissió interdepartamental pivota la governança d'aquest pla amb representants dels departaments de Salut, Ensenyament, Treball, Afers Socials i Famílies, Justícia i Presidència. Comptem també amb un plenari amb la participació de membres de la comissió interdepartamental i membres de la societat civil, proveïdors de serveis, professionals, famílies i persones amb trastorn mental, i també amb tot un seguit de grups de treball derivats del plenari, actualment fins a 12, que aborden objectius i actuacions que requereixen una especial reflexió i consens. Un segon acord d'avui, el govern ha autoritzat a l'IDESCAT a subscriure la pròrroga del conveni de col·laboració que manté amb l'Institut Nacional d'Estadística per tal de realitzar l'enquesta de condicions de vida a 2.688 habitatges catalans el 2017, xifra que duplica la mostra que l'Institut Nacional d'Estadística utilitza per dur a terme aquesta enquesta a Catalunya. D'aquesta manera es podran obtenir resultats més fiables i alguns indicadors desagregats per àmbits territorials, com ara la ciutat de Barcelona i el seu àmbit metropolità, que el treball de camp de l'INE no presenta. L'objecte del conveni és fer una enquesta complementària a la que l'INE realitza des de 2004 pel conjunt de l'Estat amb caràcter estandarditzat europeu. L'ampliació d'aquesta enquesta per a Catalunya és una necessitat vinculada a l'interès creixent de la nostra societat, expressada per diferents institucions, també per mocions del Parlament de Catalunya, de disposar de dades sobre la distribució de la renda i la descripció del risc d'exclusió social. L'enquesta segueix les recomanacions d'Eurostat, està emmarcada dins del projecte europeu Estadístiques de la Unió Europea sobre renda i condicions de vida i es tracta d'una operació harmonitzada que ja es du a terme a tots els països de la Unió Europea. El govern ha analitzat avui també l'informe de seguiment del pla per a la implementació de la finestreta única empresarial, FUE, 2015-2017, i ha constatat una evolució positiva tant pel que fa a la incorporació de tràmits que es poden iniciar i finalitzar a través de la finestreta. La FUE està actualment implementada a pràcticament tots els municipis de Catalunya, a falta d'incorporar l'Ajuntament de Barcelona. L'informe que avui hem aprovat de seguiment analitza l'evolució dels següents indicadors del pla. En primer lloc, aprofundint el canvi de model de la relació entre les empreses i l'administració, consolidar i incrementar el catàleg de tràmits de la FUE. Des de la posada en marxa del pla per aquesta implementació, el seu catàleg s'ha incrementat, vull dir, gairebé amb un 250%. També un altre dels indicadors, implementar la FUE al món local. A febrer de 2017 ja hi ha 900 municipis adherits, que representa el 96% de tot Catalunya, i 19 més estan en vies de fer-ho. Finalment, l'objectiu de donar a conèixer el model de relació entre empreses i administracions, continuar insistint amb la difusió de l'eina mitjançant articles en mitjans de comunicació tradicionals, a les xarxes socials i amb jornades presencials pel personal de les diferents administracions. Fins aquí aquests tres acords de govern i ara passo la paraula al conseller Josep Rull. Moltes gràcies, consellera portaveu. Gràcies per la seva atenció en aquesta roda de premsa en la qual avui des del Departament de Territori i Sostenibilitat posem dos temes rellevants sobre la taula. Jo em voldria subratllar d'una manera molt concreta un, que és el Pla de Transport de Viatgers de Catalunya amb l'horitzó 2020 que avui ha aprovat el govern. De fet, l'atzar ha volgut que fos l'endemà, exactament l'endemà, que tinguéssim, que duguéssim a terme la cimera per la qualitat de l'aire ahir, que prenguéssim decisions que van en la línia de preservar la salut pública i van en la línia de complir les exigències lògiques, raonables,
que ens planteja la Unió Europea. L'acord a què vam arribar ahir era un acord multidisciplinar, abastava diverses qüestions. Hi ha la part potser més estrident, que és allò que fa referència a les limitacions d'accés, de trànsit privat a determinades zones que hem determinat que eren zones de protecció. Hi havia una segona part, que és l'acompanyament per tal de modernitzar, actualitzar les flotes de vehicles privats, per tal que hi puguin haver vehicles que siguin més nets, més eficients. Hi ha un tercer paquet que per nosaltres és molt rellevant, que és allò que fa referència a una oferta de transport públic que doni alternatives, que doni alternatives i que faci que Catalunya se situï com un país capdavanter i potent. Què fa el Pla de Transport de Viatgers? Defineix les directrius generals per millorar el servei de transport públic interurbà de viatgers, tant ferroviaris com de carretera. Per nosaltres, el transport públic ha de ser, i treballem per això, una alternativa real per atendre les necessitats de mobilitat de la ciutadania, considerant-ho com una peça fonamental de l'estat del benestar, com una mesura de millora ambiental que contribueixi a la reducció d'emissions, a la millora de la qualitat de vida de les persones, a l'estalvi d'energia i la millora també de la seguretat viària. El Pla de Transport de Viatgers incorpora dos elements. Per una banda, l'oferta de serveis i, per altra banda, quins són els mecanismes de gestió. El Pla de Transport de Viatgers no incorpora la previsió amb noves infraestructures de transport públic, no incorpora més línies de ferrocarril, això ho fa el Pla d'Infraestructures del Transport de Catalunya, ni actuacions vinculades concretament a la generació de noves carreteres, de nova xarxa viària. Això hi ha d'altres instruments. Però en qualsevol cas, els dos instruments s'han de complementar, perquè els serveis que impulsarem, que intensificarem, i ara m'entendran de seguida què volem explicar, hauran de desplegar-se sobre infraestructures presents i infraestructures futures. Però en qualsevol cas, la idea és continuar amb la línia d'incrementar el nombre d'usuaris del transport públic, perquè el transport públic sigui més competitiu, més barat, més eficient, més ràpid, amb més freqüències. Aquesta és la idea fonamental. Ahir vam plantejar uns elements de restricció, sempre van acompanyats d'alternatives que siguin alternatives plausibles, alternatives sòlides, alternatives viables. Què volem? Que circulin menys cotxes privats perquè hi hagi una bona alternativa de transport públic i els cotxes privats que circulin siguin més nets. Aquest és el resum d'allò que nosaltres plantegem. Per tant, incorporem la racionalització i millora de l'oferta ferroviària, la millora dels serveis de bus, potenciar la coordinació dels diversos serveis i en relació a la gestió, que és el segon paquet, el primer és incrementar l'oferta de serveis, el segon millorar la gestió i aquí posem un element molt determinant, molt concloent, que és la T-mobilitat, que és un nou sistema de tarificació pel qual els ciutadans acabaran tenint una tarifa personalitzada. Si em permeten, l'Antonio, la Mercè, el Joan, el Juan tindran una tarifa que serà la seva tarifa personalitzada en funció de les vegades que utilitzen el transport públic i de les seves condicions socials. Anem a PAMS i veiem tant en l'àmbit ferroviari com en l'àmbit de transport de viatgers per carreteres què és el que proposem, què és el que planteja aquest pla de transport de viatgers. A nivell ferroviari, un primer paquet és el de Rodalies, i aquí tenim un objectiu bàsic, que és garantir la fiabilitat en la prestació de serveis. Aquest és el gran passiu que té el sistema de Rodalies avui, que no és prou fiable, i la no fiabilitat desincentiva el seu ús. Ara han millorat sensiblement els números, han millorat sensiblement. És en molt bona mesura per la pressió que hem estat capaços de fer, no la Generalitat de Catalunya, sinó conjuntament. Però encara tenim dèficits que hem de ser capaços d'afrontar. Per tant, garantir la fiabilitat, reduir la saturació en vores punta, millorar la comoditat, optimitzar el material mòbil i millorar la cadència, l'eficiència amb serveis cadenciats, incorporar semidirectes.
hem de ser capaços de guanyar la batalla de la velocitat comercial, que el transport públic no només sigui més barat que el transport privat, sinó que sigui més ràpid que el transport privat, que superi la congestió que en aquests moments ja en molts àmbits té el transport privat. Aquí tenim una notícia que, tot i que arriba tard, serà una sacsejada molt important des d'un punt de vista de millora del sistema de Rodalies, que és allò que el ministre de Foment n'ha pretès dir corredor mediterrani, que no és corredor mediterrani, però ens ajudarà a millorar el corredor sud de Rodalies i de regionals. Els parlo del desdoblament del Vandellòs-Tarragona, d'aquell bypass, encara amb ample ibèric. Quan sigui ample internacional i el ministre ens expliqui quan serà ample internacional, parlarem de corredor mediterrani. Però el que ens ha explicat és que la primavera de l'any 2018 això serà amb ample ibèric, i per aquí hi podem fer circular els regionals, que ens donaran molta velocitat comercial, ens permetran tenir molta més freqüència amb les relacions cap al sud i que vagin molt més ràpid. Aquest és un element clau i fonamental. I per tant nosaltres estem molt a sobre d'anar insistint amb la necessitat de millorar aquestes infraestructures per millorar-ne els serveis. I per altra banda, nosaltres en aquest pla de transport de viatgers tornem a insistir en el mateix de sempre: volem la gestió de les infraestructures. Volem la gestió de les infraestructures. Diem quins són els serveis que volem que hi circulin. Molts d'aquests serveis nous els paga la Generalitat de Catalunya. Quan posem més semidirectes, quan millorem la freqüència, quan establim nous serveis, quan fem aquestes línies que no són radials sinó orbitals, tot això ho paga la Generalitat de Catalunya, però necessitem una infraestructura que sigui viable. Això en l'àmbit de Rodalies. En l'àmbit de Ferrocarrils de la Generalitat, l'objectiu és consolidar el perllongament de Terrassa i culminar el de Sabadell. Des del perllongament de Terrassa el 29 de juliol de l'any 2015, la línia del Vallès ha guanyat un 11% dels usuaris. A Sabadell, amb la primera fase de les dues estacions que substitueixen les antigues, hem incrementat un 9,8%. Però ara, la primavera d'enguany, abans de l'estiu, juny-juliol, posarem en servei les tres noves estacions dels Ferrocarrils de la Generalitat a Sabadell. La previsió és que l'any 2020 Sabadell i Terrassa aportin 10 milions d'usuaris a la línia del Vallès. El 16 s'ha tancat amb 59 milions d'usuaris, vol dir passar de 59 a 70 milions d'usuaris. Però per tal de garantir l'increment d'aquesta demanda, hem pres la decisió de comprar 15 trens nous que aniran posant-se en servei a partir de l'any 2018. Fixin-se que els terminis que fixàvem ahir i els terminis que donem avui són terminis que s'ajusten. Què vol dir això? Aquests 15 trens nous vol dir que tindrem molta més capacitat de portar més gent més còmodament. Vol dir reduir la freqüència a la línia de Terrassa de 7 minuts a 5 minuts i reduir la freqüència a la línia de Sabadell de 10 minuts a 5 minuts. Els 15 nous trens vol dir bàsicament això, vol dir incrementar d'una manera molt significativa la capacitat de transportar més gent. Per tant, més transport públic en una línia que ens dona uns resultats que són excel·lents. I també preveiem projectes de futur, i el pla de transport de viatgers li diuen al pla d'infraestructures del transport: ei, necessitem fer la prolongació de la línia Llobregat-Anoia des de la plaça d'Espanya fins a Gràcia, que això és un dels altres grans projectes que tenim en el futur. Per tant, a nivell ferroviari estem parlant d'això, que vol dir més serveis, més línies, més capacitat de càrrega. L'objectiu és a l'entorn metropolità arribar als 1.000 milions de viatgers. Ho farem amb ferrocarril, però també ho farem amb autobús. L'octubre de l'any 2012 es va iniciar el desplegament de la xarxa express.cat. Els busos express, sobretot, tenen la importància que guanyen la velocitat comercial, que ens permeten fer una cosa que és molt important, que és reduir el temps de trajecte. I per tant, per què han tingut aquest èxit allà on els hem desplegat? Perquè són sempre molt més ràpids que no el transport privat, i que t'estalvies d'altres coses, t'estalvies l'aparcament,
i t'estalvies altres elements que fan que sigui molt més competitiu. En 4 anys ja hem implantat el 80% de les 40 línies previstes. Fins ara la xarxa express.cat ha transportat 28 milions de viatgers, de persones que han estalviat l'emissió de 4,6 milions de tones anuals de CO2. Per l'any 2017 estan previstes les que connectin Barcelona i Mollet del Vallès, Lleida i Alcarràs, i l'any 2018-2019 la resta de línies que tenim pendents de plantejar. Més enllà d'això, aquest pla de transport de viatgers preveu tenir estudis específics de mobilitat per totes les comarques de Catalunya. Això és una eina fonamental per a nosaltres, redactar aquests plans amb el territori i noves estacions de bus a Girona, Lleida, Puigcerdà, Berga, la Bisbal d'Empordà, Falset, Mollerussa, i millorar algunes de les existents, Manresa, Vic, Igualada, Vilafranca del Penedès i el Pont de Suert. Transport ferroviari, transport de viatgers per carretera i integració tarifària a través de la T-Mobilitat. No m'allargo amb aquest punt concret perquè vostès ja coneixen quines són les previsions que tenim, les vam presentar en el Mobile World Congress, però molt ràpidament subratllar allò que els deia abans, que són tarifes personalitzades i estendre la integració tarifària al conjunt del país. I aquí faig parèntesi. A vegades no som prou conscients de la gran aposta que va suposar en el seu moment fer la integració tarifària. Ho donem per obvi, ho donem per cert, doncs és únic a tot l'estat espanyol. Què vol dir la integració tarifària? Vol dir que amb un únic títol de transport, durant un període de temps concret, pots utilitzar tants mitjans com faci falta. Pots passar del tren a l'autobús i de l'autobús al metro sense haver de pagar cada vegada que baixes i utilitzes un nou mode de transport. És això. I això a l'estat espanyol, Barcelona. I això en el conjunt d'Europa som dels més competitius. Amb la T10, un títol com la T10 integrat no existeix pràcticament enlloc més d'Europa. Aquest sistema va permetre, de l'any 2000 a l'any 2003, incrementar un 15% el nombre d'usuaris de transport públic, fixin-se. Sense més infraestructures, sense més serveis, amb un sistema d'integració tarifària, fent més atractiu el preu del transport públic, vam aconseguir incrementar el nombre d'usuaris. I amb la T-Mobilitat, que és aquest sistema d'estendre la integració no a l'àrea de Barcelona, sinó al conjunt del país, i fer que les tarifes siguin més competitives, més barates, estem convençuts que podem arribar amb un nou increment. Serà la segona revolució a nivell de transport públic. I també, una altra vegada, les dates coincideixen amb les dates que vam fixar ahir a la cimera de la qualitat de l'aire. D'altres millores que durem a terme és tot allò que fa referència a l'accessibilitat del transport públic de les estacions. Enguany, el 100% de les estacions de ferrocarrils de la Generalitat seran accessibles amb persones amb mobilitat reduïda. I això fa que aquest sigui un país de qualitat. Les de metro estem parlant del 91%. I on anem més justos és a nivell de rodalies. Per tant, aquesta és l'opció que suposa un canvi molt important quant a millora mediambiental. I acabo molt ràpid amb la segona cosa que hem fet, que és la revisió de l'estratègia catalana del canvi climàtic. L'any 2012, de manera pionera també, en el conjunt de l'Estat vam acordar l'estratègia catalana d'adaptació al canvi climàtic i ens vam comprometre que la revisió s'havia de fer 4 anys més tard i avui hem fet la revisió. Bàsicament hem parlat d'adaptació, no tant de mitigació, coneixen els dos conceptes, mitigació és reduir els gasos d'efecte hivernacle, adaptació és, en la mesura que ja sabem del cert que hi haurà un impacte en el canvi climàtic, que pujarà el nivell del mar, que diguem-ne, hi ha un canvi dels cicles, sobretot de la pluviometria, doncs poder-nos adaptar en aquest sentit. I per tant hem fet un balanç, s'han impulsat un 83% les mesures genèriques que preveia l'estratègia i s'han iniciat un 72% les mesures específiques que preveia aquesta estratègia. Per a nosaltres, l'adaptació és molt important. L'adaptació, per entendre'ns, és prendre les decisions perquè el canvi climàtic que ja existeix tingui el mínim impacte en la vida de la gent i en l'activitat econòmica de la gent. Que vol dir els ports, preparar-los perquè sabem que pujarà el nivell de l'aigua. Les estacions de muntanya, les estacions d'esquí, preparar-les per tal que
tinguin la capacitat no només de fer activitat a l'estiu, sinó també de fer activitat a l'hivern. L'agricultura o la gestió silvícola, preparar-la, perquè sabem que hi haurà un canvi, diguem-ne, en el sistema de pluviomètric. Estem parlant d'això. Tota la previsió de nous projectes d'abastament que tinguin molt clar que hi haurà molt més estrès hídric en el futur que no pas el que hi ha ara, vol dir això. I per tant n'hem fet el repàs i n'hem fet l'avaluació. Com que vam establir criteris d'avaluació l'any 2013, ara tenim la capacitat de poder-ho avaluar amb molta més solvència. Aquests doncs són els dos grans elements que en matèria de medi ambient i en matèria de transport públic, les dues coses van lligades, hem posat sobre la taula. I si em permet la consellera de Presidència, posar en valor que va ser un encert, consellera, que en el seu moment es decidís que el Departament de Medi Ambient i el Departament de Transports anessin junts. I per tant té tot el sentit del món fer un Departament de Territori i Sostenibilitat, de Sostenibilitat i Territori. Això no és el llop que vigila les ovelles, per entendre'ns, sinó, si em permet, ovelles, llop i tothom treballant plegats. Podem fer una aposta important des d'un punt de vista de lluita contra la contaminació atmosfèrica perquè nosaltres podem gestionar directament totes les polítiques vinculades a transport públic. I per tant, aquesta va ser una bona decisió estratègica en el seu moment del govern de Catalunya vincular els dos departaments, el Departament de Medi Ambient, el Departament d'Infraestructures, d'Urbanisme, d'Ordenació Territorial, de Transport Públic. I acabo amb això. Molt d'acord amb l'encert, conseller Rull. Estem a la seva disposició per les preguntes, quan vulguin. Sí, portaveu, li volia demanar si el govern tem que la CUP els pugui retirar el suport arran del dictamen del Consell de Garanties Estatutàries segons quines decisions es prenguin. I, de fet, ells ja han advertit que si es toca una sola coma es plantejaran retirar aquest suport, això d'una banda, i de l'altra, quan preveuen que els pressupostos entrin al ple per la seva aprovació definitiva al ple del Parlament? Bé, pel que fa a la primera pregunta, en la mesura que el compromís d'aquest govern amb el referèndum és clar, és nítid, és explícit i és irrenunciable, estem absolutament convençuts de que tots aquells instruments que ens han de permetre avançar en aquesta línia, en aquesta direcció, no tenen per què córrer cap mena de perill. Podem parlar dels instruments, podem analitzar el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries en la seva totalitat, per cert, en la seva totalitat. Podem parlar d'instruments tal com calgui, però el que és més rellevant és que aquest compromís, que és compromís i alhora és mandat democràtic de la ciutadania i del propi Parlament, no ha de patir cap dilació, perquè de fet aquest objectiu de fer el referèndum no depèn de la disposició addicional 31 i per tant el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries doncs, no obsta a que es pugui mantenir intacte allò que és un compromís, insisteixo, irrenunciable del govern. Sobre la data d'aprovació, de debat i aprovació dels pressupostos en el Parlament, a hores d'ara encara no podem concretar la data exacta, per nosaltres no cal dir que el més aviat possible, el que volem és que es puguin aprovar i per tant començar a implementar aquests pressupostos el més aviat possible, però el recordo que també està pendent el dictamen que afecta la llei d'acompanyament i per tant fins que no finalitzi aquest tràmit no es podrà preveure quina és la data exacta, però esperem, desitgem i estem treballant perquè sigui el més aviat possible. Portaveu, jo li voldria demanar, entenc del que diu, que no depèn de que hi hagi aquesta disposició, de que hi hagi aquest compromís pel referèndum, ni que es pugui finançar aquest referèndum. Aquesta disposició, per tant, podria treure's per adaptar-se al dictamen del Consell de Garanties. Això per una banda. I per l'altra, tot i que és un tema més estrictament del legislatiu, li voldria preguntar per la reforma del reglament del Parlament que volen impulsar els grups que li donen suport. Creu que és una manera legítima d'esquivar el control del Constitucional sobre els debats parlamentaris? I d'altra banda, què li sembla que els grups de l'oposició amenacin de portar aquesta reforma precisament al Constitucional? Miri, en relació a la primera de les preguntes, torno enrere. Fer el referèndum és un objectiu irrenunciable d'aquest govern. El dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, lògicament, el valorem, el respectem i l'hem d'analitzar, insisteixo, amb la seva totalitat, perquè diu moltes coses. Avala les partides pressupostàries, per exemple, com vostè ara mencionava, avala també la possibilitat de fer el referèndum amb un marc normatiu diferent, però el que no
altera en absolut és la voluntat d'aquest govern. Dit això, i com deia abans, podem parlar d'instruments que són importants, però el més important és aquesta voluntat. I dit això, és lògic també que com a govern es mantinguin contactes a través del vicepresident amb les formacions polítiques partidàries del referèndum per tal de trobar quin és aquest instrument, el més eficaç, el més segur, que permeti mantenir inalterable aquest objectiu i aquesta voluntat. En relació a la reforma del reglament, miri, nosaltres com a govern no entrarem en el joc de situar com una cosa subversiva i malèvola la modificació d'un instrument com és el reglament del Parlament per adequar-lo, per exemple, al que ja preveuen els reglaments de la majoria de cambres parlamentàries de les diferents comunitats autònomes o del propi Congrés de Diputats. No contribuirem a buscar set peus al gat, ens sembla doncs, que és perfectament adequada la proposta que ha presentat el grup parlamentari de Junts pel Sí i és en els grups parlamentaris i és a la mesa a qui correspon el debat i finalment doncs, la decisió d'en quins termes i quin abast, en parlàvem dimarts passat, quin abast té aquesta reforma del reglament del Parlament de Catalunya, perquè recordo que és una reforma que fa temps que està sobre la taula i que abasta diferents mesures, diferents aspectes, i no estrictament el de la figura de la lectura única, sinó que hi ha altres aspectes a considerar. Però no entrarem en el joc ni valorarem algunes de les declaracions que hem escoltat en les darreres hores que ens semblen molt desaforades. Sí, portaveu, tornant al tema del dictamen del Consell de Garanties, m'agradaria saber com a mínim quina és la posició del govern. Jo entenc que avui d'això s'han deu haver parlat a la reunió de l'executiu, si el govern considera que el redactat actual dels pressupostos, el que es va portar al Parlament, s'ha de tocar o s'hauria de modificar en algun dels seus punts o es pot deixar intacte. Doncs miri, amb l'exactitud que vostè m'ho demana no li puc respondre, però pel següent motiu, perquè ja he dit que el que considerem més rellevant i que reafirmem com a govern és el nostre compromís inequívoc en fer el referèndum. Dit això, és evident que aquesta és una qüestió que hem de parlar, que hem de consensuar, que això s'ha de fer amb altres formacions polítiques. Estem parlant de la llei de pressupostos i en la mesura que hi ha hagut i existeix un acord vigent, per exemple, amb la CUP per tirar endavant aquests pressupostos, aquesta és una qüestió que nosaltres hem de socialitzar i hem de poder compartir. Però estem convençuts que trobarem la manera més eficaç per poder tirar endavant amb aquest compromís del govern i d'altres formacions polítiques. Per aquest motiu els deia que s'obriran en les properes hores i dies contactes, converses, a càrrec del vicepresident com a màxim responsable de l'eina dels pressupostos amb altres formacions polítiques, però que estem convençuts de trobar el desllorigador més eficaç i més segur en aquest sentit. Perdoni un moment. Perdoni que insisteixi. Així les converses entre Junts pel Sí, en aquest cas el govern, i la CUP, donem per fet que les portarà el vicepresident, el conseller d'Economia Oriol Junqueras? Estem parlant de la llei de pressupostos. La llei de pressupostos, en totes les ocasions, per entendre'ns, hi té un protagonisme i un paper molt important al Departament d'Economia. És lògic. Ha passat en aquesta ocasió i en moltes altres. Per tant, també és lògic que la continuïtat d'aquesta negociació, d'aquestes converses per trobar l'instrument i la manera més eficaç possible, doncs, es mantingui també en aquest departament. Sí, jo tenia dues preguntes aquí encara a les cabines de ràdio, una per la portaveu i una altra pel conseller. Per la portaveu m'agradaria preguntar-li per si el president Carles Puigdemont està preparant un viatge a Estats Units, si ens pot donar algun detall d'aquesta visita. Semblava que hi havia concertada almenys una xerrada en una universitat i si s'està parlant de possibles altres contactes polítics en aquest país. I pel conseller volia preguntar-li per la cimera d'ahir. Sé que un dels temes que s'està estudiant és un possible peatge pels vehicles d'entrada a Barcelona. M'agradaria saber quina és l'opinió concreta del govern, si creu que és viable fer-lo i com ho afrontaria. Gràcies. Sí. Nosaltres hem de ser capaços de revisar el model de gestió de peatges que hi ha en aquests moments a Catalunya. Per tant, la possibilitat d'incorporar algun peatge de congestió ve condicionat en el conjunt del sistema. Un sistema que en aquests moments a Catalunya es caracteritza per ser
radicalment injust i molt difícilment comprensible per una part substancial dels ciutadans. Nosaltres a Catalunya paguem més peatges explícits que la resta de l'Estat espanyol i dins de Catalunya hi ha comarques que paguen més peatges que d'altres comarques. Sobre aquesta base, el govern està plantejant una nova proposta no de gestió de les vies d'alta capacitat de peatges, sinó de la gestió del conjunt de la xarxa viària catalana. El que necessitem és establir un nou sistema de finançament que sigui més equilibrat, més just, més sostenible, més comprensible per part de la gent. I estem avaluant diversos models. Ja m'han sentit a dir en més d'una ocasió que a mi m'agrada el model de la vinyeta. És el model que tenen a Suïssa, és el model que tenen a Àustria, que no pagues per quilòmetre recorregut, sinó parles per temps d'utilització de la xarxa viària. En aquest context es pot incorporar l'element d'un peatge de congestió, però no el valorem a curt termini, sinó a mig termini n'haurem de parlar a fons i només tindria sentit quan haguem acreditat que hi ha una molt bona oferta de transport públic. I allò que s'obtingui d'aquest peatge de congestió només ha de tenir una destinació, que és finançar més i millor transport públic. Aquesta és la idea bàsica. El que volem fer és veure què fan a d'altres territoris, com els ha anat al Regne Unit. El Regne Unit té un peatge de congestió. Tenen una congestion tax per accedir a Londres, veure com ha estat establert aquest sistema. I per tant, el que estem mirant és a nivell comparat com ho fem. Per tant, a l'hora de revisar el model de gestió de peatges, l'últim que afrontarem seran aquests peatges de congestió. El primer que afrontarem serà un model que sigui un model molt més sostenible de cara a la gent i que ens permeti obtenir recursos per tal de garantir un millor manteniment de la nostra xarxa. Aquesta és la idea. De cara al mes d'abril-maig posarem propostes concretes sobre la taula i les estem intentant negociar i consensuar amb d'altres actors. Aquest és el plantejament que nosaltres fem. Per tant, conclusió, no peatge de congestió com a tema específic, sinó en el context d'un debat general sobre finançament de la xarxa viària de Catalunya, i l'últim que arribarà serà aquesta possibilitat de peatges de congestió. El que hem de parlar abans és, per entendre'ns, si és just que en una comarca com el Baix Penedès hi hagi tres autopistes de pagament, una de les quals la concessió s'acaba l'any 2039, que és la C32, els túnels del Garraf, i no tenen cap opció sòlida, lliure de pagament i solvent. Això és just o no és just? Des de la nostra perspectiva no n'és. I per tant hem de ser capaços de veure quin model de finançament fem per tal de superar aquesta injustícia però tenir recursos per garantir un bon manteniment de la xarxa viària. Ja els he dit, hi ha diversos models sobre la taula, en el govern n'hi agrada un més que d'altres, però l'hem de sotmetre a consideració a la gent, que és el sistema de la vinyeta, el sistema que tenen a Suïssa, el sistema que tenen a Àustria. Sí, en relació a l'altra pregunta, qualsevol informació oficial sobre viatges del president, les explicarem si és el cas pels canals habituals i en el moment oportú. Per tant, en aquest moment nosaltres no podem comentar allò que són informacions periodístiques. Quan pels canals habituals i quan pertoqui tindran tota la informació necessària de qualsevol viatge relacionat amb el president. Sí, hem acabat a les ràdios, doncs endavant, sisplau, vostès. Sí, hi va haver-hi la setmana passada el senyor Montull que va dir que aquesta setmana ens divertiríem. No sé si es referia als ciutadans en general o als polítics o qui, no? Però jo li vull preguntar per l'afer Palau, i li pregunto a veure si el govern d'alguna manera es pot veure afectat o pel divertiment del senyor Montull, o bàsicament doncs, com afronta aquest govern un dels temes doncs, més, o un d'ells, no? Un dels temes escandalosos que hi ha hagut per la societat en els últims 8 anys, o des de que se sap. Vaja, gràcies.
Li hauria de preguntar al senyor Montull què entén efectivament per divertiment. Jo desconec absolutament quin és el seu concepte de divertiment i el seu concepte de moltes altres coses perquè no el conec absolutament de res en aquest senyor. En tot cas, vostè em pregunta com a govern, doncs com a govern absoluta tranquil·litat al respecte, però sí, com molta altra gent i suposo moltes altres institucions, molt d'interès en què aquest judici celebri i per tant puguin aclarir-se tots els extrems que fa tants i tants anys formen part de la instrucció de la causa i formen part de titulars i de notícies de tot tipus per part del conjunt dels mitjans de comunicació. És l'hora del judici, és hora d'un judici ben segur, amb garanties per a tothom, i a partir d'aquí, com ja hem dit en tantes altres ocasions, quan hi hagi uns fets provats, hi hagi una sentència, doncs podrem fer, si pertoca, doncs la valoració oportuna. És el que li puc dir, sincerament, i cap altra cosa que no sigui aquesta. Per tant, divertiment, poc, no? És que no sé què entén el senyor Montull per divertiment. Jo li puc explicar el que entenc jo, crec que puc saber el que entén el conseller Rull perquè ens coneixem força, però no li puc parlar d'una tercera persona absolutament desconeguda. En tot cas, crec que cap judici és un divertiment per ningú dels que el protagonitza i per persones que doncs, poden patir-ne les conseqüències. Es tracti del judici que es tracti i de la persona que es tracti. Endavant. Torno un moment al tema dels pressupostos. La pregunta seria si ens pot avançar o si hi ha unes conclusions dels serveis jurídics de vicepresidència o del govern, si han fet una anàlisi més jurídic, més acurat sobre aquest dictamen del Consell de Garanties, si ens pot avançar allò, unes pinzellades de les conclusions. I també sobre la CUP, els últims dies també han parlat, ho van fer a través d'un text que van escriure des del grup parlamentari, demanant que es faci una llei específica separada pel referèndum, per convocar el referèndum, i no s'inclogui en la llei de transitorietat jurídica. Aquestes dues qüestions i una altra pel conseller. Quan en aquest pla es parla de la voluntat d'assumir les competències de la gestió de Renfe, entenc que aquest pla és 2016-2020, no sé si hi ha una data concreta que el govern es marca per assumir aquestes competències o és com a molt tard el 2020. Gràcies. No sobre les competències, sobre Renfe. Aquí dividim. Hi ha l'operador, hi ha el titular de la infraestructura. Nosaltres què diem en aquest pla? Diem que perquè el servei funcioni millor, la infraestructura l'hem de gestionar nosaltres i no Adif. Tant aquí té poc a veure amb Renfe, sinó té molt a veure amb Adif. Nosaltres acreditem que Ferrocarrils de la Generalitat pot oferir uns estàndards de fiabilitat superiors perquè ho gestiona tot la Generalitat. Les vies, els trens, les estacions, les catenàries, tot. Nosaltres el que diem és que volem tenir el control de la infraestructura, perquè en Ferrocarrils de la Generalitat sabem quan invertim i sabem quins terminis reals, amb quins terminis reals es donarà aquesta inversió, i en canvi en el món Rodalies no ho sabem. I per tant, el que diem és volem el control ple del sistema. Nosaltres ara tenim la competència sobre el servei molt difuminada, perquè entre altres coses qui li paga l'operador no som nosaltres. Qui li paga l'operador és directament al Ministeri de Foment, és un traspàs peculiar aquest. O sigui que tu ets el competent i en el teu proveïdor no li pots pagar tu, sinó que ho fa el Ministeri de Foment. Això és el bon Renfe, per tant és l'operador qui mou els trens. Però aquí l'èmfasi nosaltres el posem en el sistema de la infraestructura i aquí sí que estem molt convençuts com a govern que el procés cap a la creació d'un estat propi serà reeixit. I per tant, quan Catalunya tingui un estat propi, nosaltres tindrem el control absolut de totes les infraestructures. I aquest és l'element. I per tant, nosaltres en aquest pla el que diem és imprescindible fer-ho. Home, instruments per fer-ho possible. Hem volgut negociar amb l'Estat espanyol. El Ministeri de Foment ens ha dit per activa i per passiva que no. Ara fa tot just 3 mesos el ministre de Foment personalment a mi em va dir que de cap de les maneres que les vies són seves, que són d'interès general. Doncs mira, hi ha una manera molt ràpida d'acabar amb l'interès general, que és sobreposar l'interès general dels ciutadans de Catalunya i per tant que Catalunya tingui totes les competències en aquest sentit.
Em preguntava per les conclusions. Jo crec que he estat prou clar abans. La conclusió és la voluntat granítica d'aquest govern de fer el referèndum. I així s'hi va referir ja des del primer moment el president, el vicepresident, el propi conseller Rull i jo mateix. Aquesta és la principal conclusió que nosaltres traiem del dictamen del Consell de Garanties, previ, lògicament, anàlisi acurat i absolutament respectuós amb les seves conclusions. Del tot, del conjunt, insisteixo, del dictamen. En relació a l'altra pregunta, nosaltres com a govern no parlem a través de documents o dels mitjans amb la CUP. Amb la CUP parlem i parlarem i tindrem totes les converses que faci falta ara en relació als pressupostos i evidentment també en relació als instruments normatius, legislatius que siguin necessaris per culminar el procés i per poder dur a terme aquest mandat i aquest objectiu que és comú precisament amb la CUP. Consellera, bon dia. Bon dia. Una precisió sobre el judici del cas Palau. El govern tem que el desenllaç que pugui tenir el judici pugui posar en perill la cohesió interna entre els dos socis que l'integren i, per tant, la seva estabilitat? Doncs, com he dit abans, el govern està absolutament tranquil respecte a aquest judici que finalment veu la llum i es celebra al llarg d'aquesta setmana i no ens fa patir la cohesió interna perquè estem parlant de situacions molt i molt diferents, molt allunyades en el temps, que no tenen absolutament res a veure amb aquest govern i en tot cas, insisteixo, aquest és un judici del qual en podrem parlar a partir dels fets provats, a partir de la sentència que finalment es dicti, no a partir de determinades informacions, declaracions, contradeclaracions o sospites. En un estat de dret, procés amb garanties, fets provats, sentències i a partir d'aquí podrem valorar. Però com a govern, absoluta tranquil·litat. Consellera, bon dia. Tinc una pregunta per vostè, també una pregunta i una precisió pel conseller. En relació a vostè i en aquest dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, tenint en compte que són dictàmens que no són vinculants, el govern consideraria políticament greu, finalment, tirar endavant uns pressupostos que no els tingués en compte per poder donar resposta a aquesta voluntat granítica de fer el referèndum? I pel conseller, demanar-li, parlava vostè de millorar l'eficiència, la puntualitat i la fiabilitat de Rodalies, posava l'exemple amb Tarragona, jo li volia preguntar per Barcelona. Tenint en compte el que deia vostè d'Adif, creu que d'aquí al 2020 pot millorar l'eficiència, la puntualitat i la fiabilitat a Barcelona si no hi ha inversió per part de l'Estat a les infraestructures, en aquest cas a les vies? I només un dubte sobre el peatge a Barcelona. Vostè deia que no està en la seva voluntat tirar-lo endavant fins a resoldre la resta. La pregunta és si l'Ajuntament de Barcelona, potser és una qüestió tècnica, si l'Ajuntament de Barcelona en volgués aplicar un dins del que seria l'àmbit de la ciutat, per exemple, dins de les rondes, ho podria fer més enllà de l'opinió del govern? Es pot plantejar, es podria fer, però l'important d'ahir, de la reunió d'ahir, és que hem decidit d'ara endavant fer-ho tots junts, sempre. Perquè hem arribat a la conclusió, que és lògica, que quan sumem les competències de cadascú de nosaltres tenim molta més capacitat de transformació. Aquesta és la idea i, per tant, el compromís que va sortir d'ahir és que ho farem plegats. I, per tant, jo no vull especular sobre si competencialment l'Ajuntament de Barcelona podria fer o no podria fer. El que ahir vam acordar és que ho farem tots junts. L'Ajuntament de Barcelona, l'àrea metropolitana, la Generalitat i també els municipis del bloc dels 40 i els municipis de la segona corona, perquè si hi hagués una limitació d'accés en aquests termes a l'àrea de Barcelona, això impactaria la ciutat de Barcelona, però també impactaria d'una manera molt considerable la resta del territori. Per tant, la idea clau és que ho volem fer junts. I la segona, home, fa una pregunta que a l'entorn de Barcelona han millorat lleugerament els ràtios de puntualitat, però calen inversions per garantir aquesta fiabilitat. I amb la mesura que l'Estat espanyol no les fa, aquestes inversions, hi ha d'haver algú que les faci. Per això nosaltres insistim en dir, si ells no se'n surten, que ens transfereixin els recursos, que ja ho gestionarem nosaltres directament. I per tant, continuarem insistint en que el pla d'inversions s'acabi complint. Els nivells d'incompliment són molt alts. Nosaltres insistirem de totes les maneres possibles. Per tant, parlarem amb el ministre tantes vegades com faci falta, amb el president d'Adif,
Però, mentrestant, nosaltres hem fet dues coses diferents. Una, presentar un contenciós administratiu perquè executin aquestes inversions d'una vegada per totes, i dos, tenim obert el procés sobiranista de Catalunya, que en molt bona mesura va a l'arrel del tema, a l'arrel del problema. Miri, que els dictàmens del Consell de Garanties Estatutàries no siguin vinculants no vol dir que com a govern els analitzem i els estudiem sempre, absolutament sempre. Com deia abans, la nostra voluntat és fer el referèndum i fer-ho ben fet. Això també ho hem dit sempre, que vol dir amb garanties, que vol dir amb seguretat, i el que políticament seria greu, responent a la seva segona pregunta, el que políticament seria greu és que nosaltres ens desviéssim d'aquest compromís, i d'aquest compromís no ens desviarem. Una pregunta per cadascú. En primer lloc, per la consellera portaveu, si en recents dates l'Ajuntament de Barcelona ha refusat de nou adherir-se a l'Associació Catalana de Municipis per la Independència, si aquesta entitat ja té més de 700 ajuntaments adherits, fins a quin punt creu que és important que l'Ajuntament de Barcelona estigués adherit i com seria això d'important pel procés? Veig que hi ha enteniment amb l'Ajuntament en uns altres aspectes, com la cimera que abans explicava el conseller. Creu que seria un pas decisiu pel procés que l'Ajuntament de Barcelona s'involucrés més? I pel conseller, en relació a les Terres de l'Ebre, em parlava que tenen un retard històric en infraestructures. Si més no, l'autovia, per exemple, que ara arriba fins a l'Hospitalet de l'Infant, que no té una data prevista d'execució per allargar, i si es podria buscar algun model, clar, a la T10 integrada, com afectaria el transport públic a les Terres de l'Ebre, que és bastant deficitari, si no... La Nacional 340 continua sent d'un sol carril en la majoria del trajecte i no hi ha una alternativa ràpida per arribar-hi fins allà. Això es podria integrar que la T10, per exemple, es pogués utilitzar en determinats trams d'autopista, tant a les Terres de l'Ebre com a algun lloc que hi hagi aquest dèficit? Hi ha dos temes diferents. Un primer tema és ferrocarrils, l'altre autopista i autovia. A nivell de ferrocarrils, nosaltres som conscients que aquest tram de via única entre Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i Tarragona ens limita extraordinàriament les possibilitats. I la R16 és una línia que se'n ressent molt d'això. Per això la Generalitat de Catalunya està finançant que l'Euromet, que és un tren ràpid, pugui aturar-se a l'estació de l'Aldea, amb la qual cosa hem aconseguit reduir el temps de trajecte d'una manera molt considerable, 40 minuts el temps de trajecte, a preu de regionals, i ho estem fent ara, per millorar el servei, fins que no estigui desdoblada aquesta línia de via única. Primer element. Segon, en els moviments interns a les Terres de l'Ebre estan molt bonificats des d'un punt de vista de transport públic. Tenim un títol de transport que permet moure's per tot a les Terres de l'Ebre a 1 euro per trajecte, des de la Terra Alta fins a Tortosa, des d'Amposta fins a la Ribera d'Ebre, 1 euro per trajecte amb els sistemes integrats que nosaltres en aquests moments estem finançant. I darrera qüestió en l'àmbit del transport públic, que és la T-mobilitat. L'objectiu és, a partir de la segona meitat de l'any 2019, que sigui efectiva a tot Catalunya. Què vol dir? Que la integració tarifària serà a tot Catalunya. Allò que en aquests moments serveix per 13 comarques
a l'entorn de Barcelona ho estendrem a les 41 comarques catalanes més a la Vall d'Aran. I des d'un punt de vista viari, des d'un punt de vista d'autopistes i autovia, el que plantegem és que es duin a terme algunes actuacions de duplicació allà on hi hagi consens territorial a la 340 i, per altra banda, també permeabilitzar l'AP7. I sobre la taula del Ministeri de Foment hi ha la idea d'establir un sistema de ronda interna gratuïta a l'AP7 des del límit amb el País Valencià fins al límit amb el Camp de Tarragona, perquè tots els trànsits interns de qualsevol tipus de vehicle, camió o turisme, a dins les Terres de l'Ebre, que comenci i s'acabi les Terres de l'Ebre, sigui gratuït, com passa amb la ronda de Tarragona, com passa la ronda de Girona. Sí, faltava contestar-li jo. Vostè preguntava si creu que, si creiem que seria important que l'Ajuntament de Barcelona s'adherís a l'Associació de Municipis per la Independència. Doncs és evident que tractant-se de la capital de Catalunya seria important, per descomptat, però aquest és un debat i sobretot una decisió que correspon al propi Ajuntament de Barcelona i als seus grups municipals i a les majories que en cada cas es dibuixin. En tot cas, també és important que l'Ajuntament de Barcelona s'hagi adherit al Pacte Nacional pel referèndum. Sí, per aconseguir a Munté, entenc del que deia abans que el govern encara no té una posició sobre si s'ha de modificar o no la disposició afectada pel dictamen de Consell de Garanties Estatutàries, però el president i el vicepresident tenen la mateixa visió sobre si s'ha de modificar o no aquest punt? Primer, el posicionament és de govern, del govern en el seu conjunt. El posicionament és totalment explícit en relació a la celebració d'un referèndum. I aquest posicionament s'ha d'acabar d'acordar i de consensuar amb les formacions polítiques també favorables al referèndum. Sí, conseller, ha mostrat vostè sobre el pla de transports de viatgers. Ha manifestat vostè la voluntat del govern d'assumir la infraestructura d'ADIF, no, a Catalunya? També es parla aquí en el document que ens han passat del perllongament de la línia Llobregat-Anoia de ferrocarrils, però no es fa esment de la posada en marxa de cap nova estació de la línia 9 del metro. Entenc, interpreto, que fins després del 2020 no hi haurà cap novetat en posar en marxa cap nou tram de la línia 9. No, perquè el nostre objectiu és que l'L10 funcioni abans de l'any 2020. Nosaltres ens hem compromès a fer-ho al llarg de l'any que ve, amb aquestes dues noves estacions que s'han finançat a través d'un acord amb l'Ajuntament de Barcelona. En el pla de transport de viatgers, insisteixo, el que nosaltres preveiem són alguns serveis. No preveiem tot l'increment de la infraestructura. Això correspon a un altre instrument, que és el pla d'infraestructures de transport de viatgers de Catalunya. Aquest és un altre instrument, ho he dit al principi. Però aquí sí que hem volgut posar èmfasi en algunes infraestructures que segur que hem de demanar. La que hem de demanar segur i que depèn de nosaltres i que hem d'obtenir-ne el finançament és la prolongació de la línia Llobregat-Anoia. Per tant, aquí no hi és una relació exhaustiva de totes, però sí que en el pla de transport de viatgers valdria la pena contemplar això, preveure això és el que concretament li demanem. I per tant, sobre la línia 10, aquests són els terminis que hem fixat amb l'Ajuntament de Barcelona, són terminis també que estem intentant complir amb l'Ajuntament de l'Hospitalet. Recordin que l'Ajuntament de l'Hospitalet ens diu, home, si funcionen dues estacions a la L10 a Barcelona, doncs home, les dues estacions prèvies a l'Hospitalet hi hauria de poder parar aquests trens. I ara estem mirant com ho resolem això. Estem acabant de pactar amb l'Ajuntament de l'Hospitalet de com obtindrem aquests recursos. I després hi ha una darrera qüestió, que la coneixen perfectament, que és la prioritat bàsica del govern de reformular el sistema de finançament. Nosaltres sempre utilitzem aquesta expressió
complexa, que és refer l'arquitectura financera per poder acabar el túnel des de la Sagrera fins a la zona universitària i començar a posar gradualment en servei les noves estacions. I per tant, tots aquests elements hi són sobre la taula. Fixi's que aquí tampoc no parlem, diguem-ne, de la millora de la connectivitat a través d'alguns trams concrets de la via orbital ferroviària entre el Vallès Oriental i el Vallès Occidental, però això no ho descartem. Avui el que diem és quins són els serveis que volem fer circular i apuntem algunes infraestructures que creiem que són bàsiques, que són capdals, però no és una relació exhaustiva perquè aquest no és l'instrument per fer-ho. I després aprofito per respondre una cosa que no han preguntat vostès, que jo tampoc no he dit, però que és l'aportació que nosaltres farem de recursos. Estem parlant de 2.080 milions d'euros per tal de finançar aquest pla de transport de viatgers, d'ara fins l'any 2020, el que contempla estrictament el pla de transport de viatgers. I aquí el que hem fet és, no hi hem sumat, perquè va en una línia diferent, els 130 milions d'euros de comprar els 15 nous trens de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Per tant, aquest és un element bàsic per poder fer tot això que tenim previst de fer. Ho hem calendaritzat, ho hem pressupostat, és un esforç molt important, i recordin allò que vaig dir a la presentació dels pressupostos del Departament de Territori i Sostenibilitat: la gran prioritat és el transport públic, transport públic, transport públic. Per tant, torno a lligar lo d'ahir. Ens atrevim a fer el plantejament contundent d'ahir perquè l'esforç pressupostari que està fent la Generalitat de Catalunya amb transport públic és molt elevat, molt alt, i per tant hi ha una correspondència entre decisions vinculades a qualitat de l'aire quant a restriccions i aposta i inversió en transport públic. I aquest pla de transport de viatgers n'és una altra mostra d'això que estic dient. Endavant. Perdó, una pregunta, portaveu, per un aclariment. Quan vostè parla de les reunions, els contactes per trobar el desllorigador respecte del dictamen del Consell de Garanties, parla en plural de formacions polítiques partidàries del referèndum, inclou a Catalunya Sí que es Pot o només la CUP i Junts pel Sí? Doncs parlem de totes aquelles partidàries al referèndum. Evidentment que Junts pel Sí i la CUP, d'una manera prevalent, tenint en compte que hi ha un acord, que són els grups que donen suport en els pressupostos, que és la llei de la qual estem parlant en aquest moment, però estem oberts i disposats a parlar amb tothom que coincideix, i Catalunya Sí que es Pot, evidentment, també està aquí, amb tothom amb què coincideix i defensa l'opció del referèndum. Sí, consellera. Des del PDeCAT s'ha recordat que el referèndum és el conseller Junqueras, vicepresident Junqueras, qui l'ha de liderar, i algunes parts hi ha cert malestar perquè diuen que no saben, no sé quin és realment, en quin punt es troba l'organització del referèndum, si s'està avançant des del govern. Això per una banda, i si no sé si el fet que el conseller Junqueras també faci lideri aquestes reunions que s'han de fer aquests dies per la solució que se li ha de donar dins dels pressupostos al tema del referèndum, també s'aprofiti per avançar amb el tema de l'organització pròpiament dita del referèndum amb altres actors. Bé, en primer lloc, saben que des d'aquí parlem sempre i estrictament en barret de govern de Junts pel Sí, per tant no ens referim a cap sigla ni a cap posicionament de cap formació política, per més que pertanyi doncs a l'univers de Junts pel Sí. Dit això, és conegut per tothom que l'organització del referèndum té una coordinació a càrrec del vicepresident i conseller d'Economia, però és igualment sabut que el conjunt dels consellers i conselleres, el conjunt del govern, té un compromís absolutament ferm amb l'organització d'aquest referèndum. Aquesta és la qüestió i no hi ha cap altra, i no li puc comentar informacions o declaracions que poden sortir, però que estan al marge de la línia amb la que treballa de manera molt clara el conjunt d'aquest govern.
Què més? Perdó, abans. Podria fer una... de la vinyeta, que ha dit del sistema de vinyeta, només el creu possible, factible, si Catalunya fos un estat propi? O... Molt bona pregunta. Nosaltres concebem la vinyeta, per ser operativa, s'ha d'aplicar al conjunt de la xarxa viària, independentment de la titularitat de les vies. Per tant, a totes les autopistes, siguin de la Generalitat, siguin de l'Estat, i a tota la xarxa viària, sigui de la Generalitat o sigui de l'Estat o sigui de les diputades, a tota la xarxa viària, estem parlant d'això. I per tant, es pot fer, si ets un estat independent és molt més senzill, si no has de buscar un mecanisme d'acord amb les altres administracions, amb l'Estat o amb les mateixes diputacions. Per entendre'ns, què és la vinyeta? És una tarifa plana, tu pagues una quantitat a l'any i tens accés il·limitat durant un any a totes les vies de pagament del país. Per tant, de facto s'aixequen els peatges. Aquesta és la idea, i aquesta és la idea bàsica. Per entendre'ns, això és la vinyeta. Una quantitat concreta, i durant un any tu pots utilitzar tantes vegades com faci falta el sistema de vies d'alta capacitat del país. És bàsicament això. Aquest és el model, insisteixo, que tenen a Àustria, que tenen a Suïssa. Evidentment, hi hauríem d'incorporar alguns mecanismes de correcció amb alguns elements, pels cotxes de dins de casa, pels cotxes que passin de fora. Aquesta és una de les opcions que hi ha sobre la taula, ho hem de discutir i ho hem d'acordar amb la resta d'actors, amb els grups parlamentaris, amb col·legis professionals, amb patronals, amb sindicats, amb organitzacions de diversa índole, però aquesta és una de les propostes que hi ha sobre la taula. Però tant si Catalunya és independent com si no, aquest pot ser un bon instrument que ens permeti tenir millors vies, més ben mantingudes, de més qualitat. Ja no entro a parlar-los d'una cosa que ara ens sembla molt, molt rara i molt llunyana, que és la digitalització de les carreteres. Hi ha alguna pregunta més? Sí, bueno, si no hi ha res més en català, un parell de qüestions en castellà. Endavant. Per una banda, si l'aprovació dels pressupostos estava vinculada a que aparegués una partida sobre el referèndum, i el Consell de Garanties Estatutàries diu que s'ha de treure, si això pot suposar un risc per l'aprovació dels pressupostos, per una banda, i per una altra també una valoració del govern sobre la modificació del reglament que ha aixecat tanta polseguera en el Parlament. Bé, en relació amb el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, estamos convencidos que este dictamen, que debe analizarse en su globalidad, en su totalidad, permite mantener perfectamente el compromiso irrenunciable, claro y explícito, de este Gobierno en relación a la celebración del referéndum. Y en este sentido, estamos convencidos de que nos pondremos de acuerdo en la vía más segura, más efectiva, entre todos los que estamos de acuerdo y que defendemos el referéndum, para poder avanzar en la aprobación de estos presupuestos. En relación a la reforma del reglamento del Parlamento de Cataluña, decía antes que nosotros no entraremos en un debate en relación a lo que supone una modificación del reglamento, del instrumento básico de funcionamiento del reglamento, para adecuarlo, entre otras cosas, a lo que ya funciona así en muchas otras cámaras parlamentarias de diferentes comunidades autónomas o del propio Congreso de Diputados. No entraremos en este debate porque nos parece fuera de lugar y porque no vemos ninguna cuestión extraña ni malévola en esta modificación, que por otra parte se debate a través de los grupos parlamentarios en la mesa del Parlamento, y los debates y los posicionamientos los respetamos absolutamente. ¿Hay más preguntas? Lo dejamos aquí. Doncs moltes gràcies. Fins dimarts vinent.